tancar la jornada. Eh, uh, la veritat és que quan, bueno, quan miro la jornada que portem, que és la, la novena, bueno, això alguna cosa també vol dir, no? que en principi sou vosaltres els que creieu, els que aposteu també per la jornada, que nosaltres intentem des de, el, des de la pròpia direcció general i des del centre d'estudis, els que també li agraïm la seva predisposició a facilitar-nos aquest entorn de treball, amb les vostres aportacions des de la Direcció General eh, ens ajudeu a intentar muntar unes jornades que siguin interessants eh, per tots vosaltres també. No? A mi em plau molt trobar-me cada any any que, les cares que, que coneixo des de sempre, però també em plau molt veure cares noves eh, que s'incorporen al sistema i que em sembla que també és molt, també és molt, és molt positiu això. No? Això vol dir que un, bueno, en principi som un col·lectiu compromès i que creieu en el que estem, amb el que estem fent i això a nosaltres també ens encoratja a poder eh, destinar-hi pues, el temps, els recursos i valorar realment el que és aquesta, aquesta jornada. No? Eh, agrair als ponents que bueno, ens han aportat des de tres àmbits diferents, pues, una visió que ens, eh, ajuda, ens ha d'ajudar a portar coneixement, reflexió i veure també que hi ha altres llocs de l'entorn on bueno, doncs també tenen les seves dificultats, també treballen en col·lectius amb els que nosaltres ens veiem eh, cada dia i que intenten també buscar i cercar solucions i alternatives a les seves eh, pròpies també eh, necessitats. No? Eh, bé, jo abans he dit que nosaltres des de la Direcció General i en aquest cas eh, també us vull traslladar en aquest sentit el, el reconeixement i el recolzament per part de la Paula amb aquesta tasca que porteu al dia a dia que compartim que esteu ubicats a un lloc on no, no hi ha de ser-hi eh, i teniu que ser presents, que són els centres penitenciaris, els països on els inters hi són, però que allà hi ha molta gent que fa coses, no? I que si el que no, vosaltres no feu a fora, eh, ningú ho podrà aportar cap a dintre. Per tant, hem de treballar mirant eh, amb aquesta... bueno, això no et perdreu de, de punt de referència, tindreu incorporat i que bueno, quan, quan realment eh, poguéssim fer-ho, això eh, tindreu, tindreu també molt, molt present. No? Hem d'intentar buscar també realment Uh, davant de la necessitat que, que teníem, a millor de les, de les, mancances, hem d'intentar prioritzar també les pròpies necessitats dels de interns i adreçar-los l'atenció realment en aquells que realment necessiten també de la nostra, de la nostra intervenció. No tots els interns necessiten el mateix nivell d'intensitat d'intervenció, hi ha que se'n sortiran sense que nosaltres hi féssim res, hi haurà alguns que els haurem d'acompanyar amb el procés perquè estaran a dintre, hi ha alguns que a part d'acompanyar-los segurament han d'intervindre perquè hi hagin processos de canvi hi haurà un gruix amb els que segurament hi haurem de posar-li la mirada d'una manera molt, molt més enfàtica, tindrà molt, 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 molt més present. No? Per exemple, estem parlant d'un col·lectiu, aquí com és el, el, col·lectiu sense sostre, dintre dels nostres centres tenim un volum d'interns important que tenen aquesta necessitat i que moltes vegades el propi sistema els estigmatitza i els, eh, i els, i els aparta dintre del propi, del, propi, del propi sistema nostre. Jo penso que això també dintre de, dintre de la nostra intervenció hem de saber-los també, fer-los fer aflorar. Fer no? I en última instància, jo vull agrair-li eh, molt personalment a l'Eva i a la Raquel, la veritat és que si en sé vosaltres això realment no seria possible, I a, la, i a la Anna també, que us ajuda i us dona tot el recolzament, però de veritat que gràcies i, i esperem que realment la, la setmana que ve, ai, l'any que, que ve, ens puguem tornar a trobar aquí. Molt bé, doncs tornem a la jornada.